Llavors tu què diries que és Lo l'art? de sobre. Si hem de menjar 4 talls, com diu, si algú es menja 4 talls, quina afectació queda? No, digo que no de sobra. Menjar amb sosa personal de xupilla. I sodi les muntanyes. Una mica de temps de mar. Està quedant una patxada. Està tot